Avui en dia som una ciutat gran, avui en dia som una ciutat industrial, econòmica, d'agricultura, de cultura, però fa uns quants anys darrere, fa molts anys darrere, l'època medieval era diferent. Com era la nostra ciutat entonces? Doncs bé, tots els xiquets de Vila-real tindran la possibilitat de veure com era aquesta ciutat nostra, aquesta ciutat emmurallada. Estem parlant de 30 i pico d'anys posterior a la fundació, 1274 se va fundar. Els xiquets tindran la possibilitat de veure aquesta bonica exposició, obra, conforme bé ha comentat, de Ramon Herrero, que avui, conforme comentava la regidora, no pot estar entre nosaltres, però que esperem que se posi bo pronte i que estiga també explicant als xiquets què és més o menys conforme era. Tindran la possibilitat de veure el que són les torres, la torre de Martorell, la torre d'Alcover, la torre Mocha, la torre del Foc Miquel i les portes de Borriana, la porta de València, la porta de Onda, la porta de Castelló. En definitiva, a arrimar-se una miqueta a lo que era el Vila-real emmurallada, aquesta planta hipodèmica que tenim perfecta, que està considerada una de les millors d'Europa. Això tenim la possibilitat de veure-ho així per primera vegada en la història en plan gegant. Però nosaltres celebrem 25 anys de la revista Poble, en el que dia a dia hem estat participant, oferint a tots els xiquets, a tota la ciutadania, aquesta cultura i aquestes arrels, conforme comentava la regidora, que és molt important per a conèixer qui som a un manera. A veure quina seria. Com seria? Mira, aquesta és la Torre Mocha. La mateixa que està allí, ara després pegarem una volteta i ho veurem. La mateixa que està allí està aquí. I mira, hi havia una muralla, hi havia un portal. Sabeu com se diu aquest portal? De Borriana. Sabeu per què se diu Borriana? Per així estava Borriana i anaven entrant i entraven pel portal de Borriana. Aquella porta d'allà com se diu? D'Onda. Sabeu per què se diu d'Onda? Perquè estava posat la Torre Mocha, molt bé. Esta quina torre és? Quina? Està situada en el carrer Axiamo. Esta quina és? Mireu, està situada així, situada entre els carrers Doctor. I quina? Mira, davant de l'auditori. Ahí estava una altra torre, situada entre els carrers de la joieria, és on estava. I les quatre portes, sabeu quines són les quatre portes?